L'Helena i en Rafa pertanyen a dos dels tres segells discogràfics de música independent que organitzen per aquest 26 d'octubre a l'Espai Jove Les Basses de Nou Barris la segona edició del BIS, el Barcelona Independent Sessions, una fira que posa en contacte el públic amb les discogràfiques, botigues, promotors o patrocinadors. L'objectiu, revifar la compra de música. Si no compres música, és que després no podràs anar a veure els teus grups, no podràs, o sigui, es perd això, i has d'anar al concert, i has d'anar... També és perquè és que viure la música en directe és el millor que hi ha. Si al març encetaven el BIS amb 15 segells, aquest cop ja en són una cinquantena, i encara en falten. Prova que el múscul musical independent a la capital catalana s'engreixa i resisteix l'embat de la crisi i la pujada de l'IVA. Todos los fines de semana hay actividades culturales, hay musicales, todas las salas tienen su programación y que la escena independiente es muy grande y principalmente por la gran cantidad de sellos, por ejemplo, que van a participar en la próxima edición del BIS. Aquí, a la botiga de l'Apolo, que ha obert fa pocs mesos, és on ultimen els detalls del mercat discogràfic de dissabte i és l'espai triat dies enrere per a la festa de presentació del BIS amb Eric Fuentes i el Mar Menor en format acústic. Un exemple de músics joves independents de casa nostra o nouvinguts que s'instal·len a Barcelona com en Pierre i els seus tres companys de banda que combina música de cantautor amb el punk. Tres francesos i un italià que fa un any que toquen junts i ja han protagonitzat 25 concerts a França i a Barcelona. Tenemos que organizarnos mucho para poder, a nivel de tiempo, a nivel de recursos, hacer vivir esta entidad que es la Musaca, que es nuestra banda. Pero lo conseguimos bastante bien y eso yo creo que lo debemos también a la ciudad que permite actuar, poder actuar mucho. Yo diría que la ciudad nos ayuda si pones buena energía, buenas ondas, luego la ciudad te lo devuelve y te ofrece más oportunidades. Aquests dies enllesteixen a casa d'un d'ells la imatge i el disseny del seu primer àlbum autoproduït, que presentaran en un local del Raval el 23 de novembre que ve. Músics independents que es fan conèixer amb marxandatge de tota mena. Ha ha ha!